Hola, molt bon dia, què tal? Nois i noies de 5è, com estem? 8a entrega ja d'Educació Física a casa i comencem. Estem preparats? Doncs anem a veure el primer repte d'avui. Primer repte. Anem alternant. Jumping jacks, tisores, 20 repeticions amb talons al cul. 20 repeticions més. I això ho anem allargant fins on puguem. 1 minut, 2, una cançó sencera que ens agradi molt. Segon repte. Ens col·locarem en posició de fondo, genoll a baix, esquena ben recta. I tal com estem, pujarem la cama que tenim al davant. Farem 10 vegades amb una cama i 10 vegades amb l'altra. Esquena recta, el genoll de darrere no pot picar al terra i aixequem la cama davantera. Que no podem fer 10 amb cada cama? Fem 5 ben fetes, amb una i després amb l'altra, 5 més. I anem fent sèries, les que puguem, màxim 4. Tercer repte. Ens col·locarem en posició com a quadrupèdia, però no tocarem amb els genolls al terra, els deixarem paral·lels, sense tocar, només toquem amb la punta dels peus i les mans. Col·locats d'aquesta manera intentarem anar aixecant una cama i portant la mà contrària a l'espatlla contrària. De manera que anem fent equilibri, ens desequilibrem. Una cama amunt, un braç amunt. Quart repte. Ens col·locarem asseguts en posició de fer abdominals. Els peus els deixarem ben recolzats al terra, cames flexionades i l'esquena una miqueta inclinada cap enrere. L'abdomen ben apretat i des d'aquí dispararem fent punts, llançaments de punts. I aguantarem en aquesta posició comptant 30, 40, 50 i el que més pugui fins a 60 segons. Descansarem i tornarem fent 3 sèries. I això és tot. Ja ho tenim. Ara us toca a vosaltres.